La doctora Montserrat Baré és al barri del Raval de Barcelona. La plaça dels Àngels és un referent internacional per als patinadors de carrer i és fàcil veure-n'hi fent acrobàcies. Els practicants d'aquest esport cauen sovint i la doctora Baré vol saber com es protegeixen. El tema del casc, a nivell de carrer, de patinatge de carrer, tampoc se sol utilitzar. Jo penso que no existeix, és a dir, sí que hi haurà potser nens petits, però jo no he vist mai ningú patinant amb casc. Saps caure i... Aviam, explica'm això. Com saps caure? Abans he d'anar caient i caient i caient una rere altra vegada. Has fet mal. No. Segur, No, estic sencer. Si està sencer, ho bellugues tot. Procurar caure de cul, però amb les mans atents a evitar cops. Exacte. Sobretot perquè el cap no vagi a terra. Exacte, és la clau.